Gràcies, Xavi. Acabem els esports amb un dels referents del Palmer Europa, John Di Bartolomeo, MVP de la darrera jornada a Saleport. Aprofitant que l'equip descansa aquesta setmana, han fet balanç de la temporada amb el nord-americà i, atenció, l'han duit a practicar un altre esport que coneix molt bé, com és el futbol americà. Ho han fet en l'equip de referència a les nostres illes, el Voltors. 25 punts, 4 rebots i un 31 de valoració contra el Leima Coruña varen convertir John Di Bartolomeo en el millor jugador de la passada jornada a Salepó. És la segona vegada aquesta temporada que es basa del Palmas MVP. It's a nice accomplishment, it's a nice thing to have, but I think the more important thing and the thing that we take away from the game is the win and the position it put us in with the last 5 games to be in the playoffs. A 5 jornades pel final de la Lliga regular, el Palmer Europa és sèptim dins la zona de promoció de descens a ACB i amb un matalàs de 4 victòries sobre l'equip que marca la frontera del play-off. Per Di Bartolomeo, però, encara queda molta feina per fer. I think we've accomplished a lot, but I think there's a lot that we need to still do. I think we can't get ahead of ourselves, though. We need to focus on our next game and take every single one of these last 5 games like we've taken them all season, because they're just as important now as they were then. Aquesta jornada l'equip d'Àngel Cepeda descansa i a la següent s'enfrontarà al Clínic al Rincón. Els malaguenys són coers de la Lliga, però varen sorprendre el Palma Son Moix. They beat us at home pretty easily the last time, so I think it's going to be a great challenge. So far this season we haven't been great after the break, so I think we need to really focus this next week and a half when we go back to practice to focus on our next game. Abans de jugar aquest partit, Di Bartolomeo ha aprofitat els dies lliures per practicar un altre dels seus esports favorits, el futbol americà, amb els Mallorca Voltors. Did you play football? Yes, en un año, 2 años, cuando era niño. Sí, un año en high school. Position? Receiver. We need cornerbacks. Corner or quarter? Cornerbacks. Cornerbacks. I play cornerback. L'estatunidenc, fan dels Giants de Nova York, se va centrar en el bàsquet a l'institut, però el seu estil a l'hora de jugar a l'esport rei del seu país no passa desapercebut. Yo creo que si él tiene ganas, si el Palma de Europa le parece bien, por mí que venga. Yo lo he visto lanzar muy bien y con muy buenas maneras. Supongo que al ser americano, eso allí lo maman, ¿no? Desde pequeñitos, y creo que ya nacen con un balón de estos ovalados que utilizamos nosotros debajo del brazo. En el seu primer any a la Sèrie A, els Voltors són coers a la classificació amb 4 derrotes i encara cap victòria. Nos enfrentamos a 5 equipos que ya llevan varios años en la categoría, con mucha experiencia, con fichajes, estamos plantando cara a todo lo posible. Estamos teniendo bastantes lesionados, no hay mucha suerte con las lesiones este año. Queda pendent, idò, el fitxatge de John Di Bartolomeo.